Chiapas, i una mica igual la raó de ser del col·lectiu nostre, que es diu l'Adhesiva, l'espai de trobada i acció, és recordar aquestes coses que estan passant. No només les tragèdies, que són moltes i són molt dures, sinó també com les esperances o tot el que ens fa falta aprendre de Mèxic, la construcció d'alternatives, d'autonomia, dins de situacions molt difícils, com veure la gent organitzant-se amb treball, organització i resistència i desobediència també quan fa falta, aconsegueixen grans coses i nosaltres una mica la nostra intenció és recordar-ho, posar-ho al dia i aprendre. Sí, jo penso que el més interessant és que pregunteu, només un petit apunt, perquè a més hem dit, Mèxic està fatal, però estan passant coses molt interessants també. I nosaltres som un col·lectiu que som catalans, que treballem per Mèxic, també és perquè evidentment ens encanta el país, la gent i tot. Ja que ho hem dit abans, un dels temes potser més potents, tot i que ara estiguin més callats, és els zapatistes. És això, es van aixecar l'any 94, fa molts anys ja. Els zapatistes es van aixecar en armes i va haver un punt que els van dir govern, jo amb tu no vull res. Vull dir, no vull el dolent, però tampoc vull el bo. No vull el que tu m'ofereixes, no vull les teves ajudes, no vull les teves escoles. I tot i que ara no se'n parli, segueixen funcionant amb molts problemes a tots nivells, però s'han organitzat, tenen el seu propi govern autònom, han fet les seves escoles autònomes, el seu sistema de salut autònom, amb molta ajuda internacional, amb molt del que han anat fent ells i amb molts defectes, perquè no és fàcil. I no ho tenen gens fàcil, vull dir, estan en guerra. A més, això sí que és guerra oficial, no? Però això tot sí. Ja no. Considerem que estem en guerra. Igualment sí que tenen tota la pressió, vull dir que no és tan fàcil dir jo faig la meva i em deixen tranquil que faci la meva, és mentida. Però sí que a més són un referent per tot el país per això, perquè segueixen fent-ho. I amb el sistema de salut autònoma a més han treballat la manera de dir, creiem això. Venen metges que ens ajuden, però també recuperem que nosaltres teníem els hueseros o les hierberes i aprenem dels nostres sistemes de sempre i els combinem. Amb l'educació el mateix, han fet les seves escoles autònomes, amb els que ensenyen amb les seves pròpies llengües, a part d'ensenyar el castellà, però també respecten les llengües indígenes. Diguem-ne que el ritme escolar també és diferent, perquè la realitat d'allà és que el nen no et vindrà 8 hores a seure allà, perquè segurament ha d'anar a recollir el maïs, ha d'anar a treballar o ha de fer coses. Aleshores van funcionant a la seva manera. A nivell de govern era una cosa molt interessant, per exemple, que a mi m'agrada molt, és que la manera que la gent no es corrompi i la manera que tots hem d'aprendre a governar, perquè no és gens fàcil. Aleshores tenen uns governants que són les juntes del buen gobierno. Ells a l'estat li diuen és el mal gobierno, perquè sempre ho han fet malament. Aleshores ells s'han organitzat amb les seves pròpies juntes del buen gobierno i el que fan és que són rotatives. Això crea moltes dificultats administratives, evidentment, perquè ho fa tot més lent, però ells diuen, bueno, portem molts anys, no ho hem d'aprendre a fer demà, sinó que el que estem fent nosaltres és a llarg plaç. I això, i hem d'aprendre tots a governar a més, perquè no és fàcil. I així, a més, si corrompen a un, s'hauran de tornar la setmana que ve per comprar el següent, perquè aquest que servirà. I és una manera que fan d'anar treballant. Això depèn una miqueta, els caracoles... Son 5 zonas que tienen bajo territorios, se lo van a ver, entonces cada zona tiene su decisión. Normalmente a lo mejor una junta de buen gobierno dura un mes, porque todo esto hay que tenerlo en el contexto de que no hay dinero y no aceptan ningún dinero del gobierno, nada del gobierno. Entonces, claro, al no haber dinero es yo estoy trabajando y el poquito ahora voy allá a gobernar. Y a gobernar significa no solo no cobrar, sino que no puedes trabajar la tierra que tu familia coma. Entonces, todo es complejo, no es sencillo, pero es un intento, al menos ante una realidad como en el país es como un aire de decir, bueno, y de hecho hay otras comunidades que están ocurriendo, sobre todo el sector indígena, ¿no? O sea, México es muy grande, hay zonas del
verano. Pero eso, es enorme el país y es realidad es absolutamente. Entonces la de Chiapas, que es la que más me gusta, es esa, ¿no? Es autogobernarse desde la nada, desde lo poco que tenemos. Vamos a hacerlo. Sí, llavors el tema de la relació amb el govern, igual des d'aquí es podria pensar, bueno, però si va al govern i els ofereix una escola, per què no l'accepten, no? Perquè seria l'ideal que el govern posés escoles des d'un bon principi. I llavors jo crec que té molt a veure amb la realitat d'allà, amb la realitat històrica, no? Ells diuen que fa 500 anys que van morir des que van arribar els colonials espanyols i el nivell de racisme per part de, diguéssim, gran part de la població mexicana, és que és estructural, no? Vull dir, els indígenes estan, són els més oprimits, la gent sol ser molt racista, no se'ls respecta cap dret, i el que deia Blas em sembla molt interessant, que si se'ls utilitza com a mite folclòric, no? És com, per algunes coses sí que interessa. Un ejemplo es una olla de barro en Chiapas, vale, imaginemos €1. Una olla de metal, más grande. Esa sería la comparación, porque las ollas de barro las hacen ellos. Una mesa de madera no vale dinero, porque la hacen ellos. Es así como funciona el mecanismo. Si es comercio indígena, eso vale nada. Si es comercio blanco o de tal, si su precio, el mercado, funciona bajo otros parámetros. Son folclore, ¿no? Es decir, todos se dicen somos mayas, somos aztecas, somos tal, somos todos tal, pero no son los indígenas. Els que tenen menys oportunitats, les pitjors feines, els nivells d'explotació més alts, per les comunitats indígenes, o sigui, pot ser que a dia d'avui hi hagi zones molt àmplies i que no hi hagi ni un sol hospital, ni n'hi hagi hagut mai, i que, per exemple, una persona tingui una malaltia i els nens s'estiguin morint de malalties totalment curables, no? I llavors, el que volia dir, com amb el PZLN o amb les bases d'apoyo zapatistes, que seria una societat civil zapatista que no viu amb una arma, però té l'EZLN, l'exèrcit zapatista, al darrere com protegir-los, però en el seu dia a dia fan vida normal, van a l'escola autònoma, amb la seva salut autònoma, que ells mateixos s'han construït. I llavors és una mica que ells es van alçar en armes el 94 i va haver uns dies de guerra, no? De guerra oberta. Els tancs militars estaven a la selva de Chiapas, estava havent molts morts, evidentment la gran majoria zapatistes, i llavors la societat civil mexicana una mica va sortir al carrer a dir que no volem guerra, o sigui, el govern parla amb aquesta gent, quines són les seves reivindicacions, una mica posant-se també en el lloc d'aquesta àmplia població indígena que havia agafat les armes per dir ja no podem més, ja no podem més que els nostres fills es morin de diarrea, que no hi hagi ni una escola, que no tinguem cap oportunitat, aquest racisme, que no hi hagi res. I llavors el govern, diguéssim, que va fer un teatrillo d'anar parlant d'ells, no? I així que es van asseure en una taula amb diversos mediadors i organitzacions internacionals i es van arribar a firmar uns acords que no s'han respectat mai. Diguéssim que el govern sempre ha traït els acords que s'havia compromès a assumir amb l'EZLN i les bases d'apoyo. Doncs van ser molts anys d'intentar, els zapatistes van treure diversos comunicats i van fer com diversos esforços per parlar amb el govern, doncs que el que demanem no és tan loco, no? Vull dir, demanem un hospital, demanem no morir d'això, demanem el bàsic. I llavors mai. I per contra, on s'alçava una comunitat zapatista, al costat es ficava una base militar, no? O potser el govern el que fa és, si aquí hi ha un poble que està organitzat així a bases d'apoyo, doncs igual se'n va a buscar el poble del costat que igual no està organitzat i que també són indígenes. I els diu, mira, aquí et posaré un sostre, una uralita de sostre i a canvi, per què no molestes en aquests que sí que estan organitzats? I això és paramilitarisme. Quan parlem de paramilitars és això, és població aparentment civil que el govern la compra perquè vagi a molestar. La compra i l'arma, clar, i llavors
molts morts de paramilitars i violades i espantades, no? És molt freqüent estar en una comunitat separatista i que són tiros relativament a prop, no? O que insultin o que amenacin. Hostigar. O sigui, tu estàs organitzada i t'has fet aquí la teva escoleta i ara els teus fills tenen salut perquè amb treball, organització i sense gairebé ni un duro, però us heu organitzat i ara tenim una petita clínica, però ve el govern i a mi li diu a una altra persona que vagi que molesti i que no pari de molestar. Fins i tot el govern també va a buscar gent de les pròpies comunitats organitzades i a dir-li, mira, si surts del moviment li donem una beca a la teva filla perquè vagi a l'escola, no? I això també és guerra bruta i és contrainsurgència. I és la manera que intenten desarticular la resistència separatista. Però és molt complexa, no? També jo us invito a que veieu documentals, que n'hi ha diversos que es poden trobar per internet, que llegiu documents que han pres els separatistes de la seva pròpia paraula, que els podeu llegir per la seva pròpia paraula. Me gustaría otro elemento, bueno, ya son unos elementos más, y que son todos como malos para mexicanos, o sea, como tal, pero también luego está el elemento de España. España tiene una influencia directa en las muertes de todo el programa, o sea, los acuerdos de San Andrés se basan en la autonomía y en la decisión de la tierra y del territorio de las comunidades indígenas. Eso no puede ser respetado porque necesitan vender el país a las empresas españolas, que son las que están allá, sobre todo en especial Iberdrola, Repsol YPF, Telefónica, estas son empresas asesinas de pueblos allá. Pues estas son nuestra parte de la sangre que están cubriendo. Ellos ponen los muertos y nosotros ponemos las empresas. O sea, si haces un mapa en México ahora mismo, excepto los muertos directamente por el narco, todos los muertos sociales, haces un mapa donde están las empresas, Minas a Cielo Abierto de Canadá, Repsol, YPF, Iberdrola en la zona del Istmo de Oaxaca, tal. Haces un mapa y vas viendo los muertos sociales, están las empresas que provocan todos esos muertos. Es matemática, haces un mapa, mira dónde está una mina a cielo abierto, que normalmente son canadienses, y allí es donde matan a los líderes sociales, donde matan a los líderes sociales, porque son los que se oponen a sobre vender la tierra, para vender la tierra. O sea, dentro de los acuerdos de San Andrés que están firmados